El mal temps va deslluir una de les fires més esperades d'aquesta època de l'any, la Fira de Sant Tomàs de Sineu. Els paraigües varen ser els protagonistes de la setena mostra de matances. Tot i això, la plaça del Fossar es va omplir de visitants i paradetes on es van poder veure com es feien les matances antigament, des d'escorxar el porc fins a buidar els budells per fer sobrassades i botifarrons. A més, també es va celebrar el concurs del porc més gros, amb exemplars que varen superar els 350 quilos.